Quan el Big Bill va acabar el seu blues, li vaig preguntar si voldria fer un blues del confinament. Va fer uns acords de guitarra, va somriure, em va mirar als ulls i em va dir: aquest blues, fes-lo tu. Quan feia 2 setmanes que érem a casa confinats, un amic per correu va anunciar que havia creat un blog. Cada dia hi penjaria una música per ajudar-nos a passar el confinament una miqueta millor. Vaig entrar al blog i em vaig trobar amb la Laura del Sidney Bechet.